la qual cosa implica que l'organització del Caganer Festive Market decidís divendres a última hora ajornar la inauguració del mercat nadalenc no va aturar la concentració que la plataforma per una plana viva havia convocat dissabte al matí a Folgueroles. A la plaça Mossèn Cinto Verdaguer un centenar de persones van manifestar-se en contra de l'esdeveniment. En nom del col·lectiu Fermí Tanyà explicava que l'ajornament de l'obertura podia llegir-se com una primera petita victòria. Doncs bé, de moment pensem que ha sigut una petita victòria per part de l'Ajuntament, de moment, perquè ho tenia molt complicat poder denegar el permís, perquè la normativa existent és molt laxa amb les activitats que es poden fer amb sòl rústic, però de totes maneres la magnitud d'aquest festival era tan gran que clamava que s'havia d'impedir com fos, no? L'organització del festival, aquí l'Ajuntament va denegar dijous de la setmana passada l'autorització per fer l'activitat, al·lega problemes administratius. Dissabte, l'alcalde de Folgueroles, Xavier Rubiró, assegurava que el projecte presenta moltes deficiències. Alguna és subsanable. No ho és, però, la principal i que fa referència a l'espai, un terreny agrícola proper al Mas Torrents de Folgueroles, on el POUM prohibeix qualsevol tipus d'activitat que no sigui estrictament agrícola, agrària o ramadera. Què diuen aquests permisos o les denegacions? Per què? Primer, perquè està en un lloc que el POUM no reconeix que es puguin fer activitats que no siguin agràries o ramaderes. Per tant, això hi ha d'entrada. I l'altre és que hi ha moltes deficiències, suposo que algunes subsanables, que ens han dit els tècnics, perquè nosaltres ens basem en tècnics, no és cosa política, això. És difícil de subsanar, perquè el POUM no... Però, en canvi, hi podria haver, si fos d'interès públic, una, i de manera puntual, podríem dir, bueno, va, un concert, una activitat de festa major, però, esclar, una cosa de 30 dies i tanta magnitud, això ja no és una cosa extraordinària. Sí que ho és extraordinària, però puntual, no. Conscients de les traves administratives que hauria de superar l'organització per poder tirar endavant el festival, des del col·lectiu Per una plana viva temen que es puguin camuflar algunes de les activitats que ja hi ha programades per poder mantenir les dimensions del festival. Ens fa por que segueixen amb la voluntat d'obrir i que estiguin camuflant una mica les activitats que volen fer per seguir mantenint les dimensions d'aquest festival, no? Que sobretot la part més problemàtica creiem que és el primer lloc on s'està fent, perquè és sòl agrari i sòl forestal i estem a tocar d'un espai natural. Des del col·lectiu, que no descarten noves mobilitzacions, proposen que iniciatives com aquesta s'allunyin dels espais naturals i apostin per polígons o entorns urbans.